Bé, i entrant aquí a l'habitació, una altra passada d'habitació. Tenim l'entrada amb una porta que els clients han pintorrejat tota. Després, aquí la parada d'aire condicionat i calefacció. Llit. Un quadre aquí de vaqueros. Una mesita que és mitja bota, és una passada, igual que la làmpara. La làmpara és el més curiós, també. Una bota vaquera. Aquí tenim el banyut, que si pogués ficar dins la maleta, em compraria unes de banyudes d'aquestes. El mural, la tele, la mesita. És una passada aquesta habitació. Autèntica i xula. I ara veurem si serà còmode o no. De moment això apareix còmode, eh? Però i còmode. I aquí te'n vas cap al bany. Típic western. Hòstia, hòstia. Bueno, engelereta, aquí la màquina de cafè, microones, i aquí tenim un altre cap d'un bau. I lo típico. Entre les mans, aquí, pum pum, pum pum. Un poc més. Banyo. I ara bones el llum aquí. Aquí el llum. Banyo, banyera i poc més. Au, idai. Això és l'habitació del Big Texan Amarillo a Texas.